Rínxols d'or. Més enllà del Garrigar, més enllà del riu i dins, ben endins del bosc, hi vivia una família d'ossos, el pare os, la mare ossa i el bebè os. Vivien tots tres de manera antropomòrfica, en una caseta, com una família convencional. Això els sabia greu, perquè tradicionalment la família convencional ha servit per esclavitzar la persona femenina, inculcar un moralisme farisaic en els seus membres i formar la generació futura amb rígides normes heterosexuals. Malgrat això, miraven de ser feliços i feien tot el que podien per no caure en aquestes trampes. Per exemple, al fruit de les seves entranyes li van posar de nom bebè, que tant és masculí com femení. Un dia, en la seva caseta antropomòrfica, es van asseure a taula per esmorzar. El pare os havia preparat bols enormes de farinetes 100% naturals. Però, tal com les va treure del foc, les farinetes es trobaven en un estat tèrmic massa elevat per poder-les menjar. De manera que van deixar que els bols es refredessin i se'n van anar a fer un tomb i a saludar els veïns animals. Quan els ossos van haver marxat, una persona femenina jove i amb deficiència de melanina va sortir d'entre els matolls i es va acostar sigilosament a la caseta. Es deia Rínxols d'Or i feia dies que observava els ossos. I és que resulta que era una biòloga especialista en l'estudi dels ossos antropomòrfics. En altres temps havia estat professora, però el seu estil agressiu i masculí de fer ciència, esparracant el bel print de la natura, descobrint-ne els secrets, penetrant-ne l'essència, utilitzant-la per a les seves necessitats egoistes i fanfarronejant d'aquestes violacions en articles a diverses revistes, havia fet que l'acomiadessin. La biòloga desvergonyida feia temps que vigilava la caseta. La seva intenció era col·locar a cada os un collar amb un transmissor de ràdio incorporat i així seguir-ne de prop les migracions i analitzar-ne els costums. Tot això, evidentment, amb una total falta de respecte pel dret a la intimitat personal, o millor dit, animal, de la família ursina. Amb l'únic objectiu de l'espionatge científic, Rínxols d'Or va entrar a la caseta. Va anar a la cuina i va abocar unes gotetes de tranquil·litzant als bols de farinetes. Després, a l'habitació, va parar una trampa sota els coixins dels llits. El pla era drogar els ossos i quan s'arrosseguessin fins al llit per fer una becaina, bon punt col·loquessin els caps als coixins, tot de collars amb transmissors de ràdio sortirien disparats. Rínxols d'Or va riure satisfeta i va pensar: amb aquests ossos arribaré a dalt de tot. Ja els ensenyaré jo, aquests tifes de la universitat, el que s'ha de tenir per fer recerca científica. Es va ajupir en un racó de l'habitació i va esperar. I va esperar. I va esperar encara més. Però els ossos trigaven tant a tornar del passeig que es va dormir. Quan finalment els ossos van arribar, es van asseure a taula per esmorzar. De cop, es van aturar. El pare os va preguntar: mare, fa una olor estranya. Són les teves farinetes? La mare ossa va contestar: sí que en fan. Bebé, les teves fan també una olor estranya? Sí que en fan, va dir. Fan una mena de pudor com química. Malfiant-se'n, es van aixecar de taula i van anar a la saleta. El pare os va ensumar. Va preguntar: no sents un altre olor, mare? La mare os va contestar: sí. I tu, bebè, no sents un altre olor? Sí que la sento, va dir. Fa olor de suor, una pudor gens neta. Amb alarma creixent, van anar cap al dormitori. El pare os va preguntar: mare, no et sembla veure sota el meu coixí una trampa amb un collar amb un transmissor per ràdio? La mare os va replicar: sí que la veig. Bebé, no et sembla veure sota el meu coixí una trampa amb un collar amb un transmissor per ràdio? Sí que la veig, va dir. I també veig la humana que els hi ha posat.
i va assenyalar cap al racó on dormia la Rínxols d'Or. Els ossos van grunyir i la Rínxols d'Or es va despertar sobresaltada. Va fer un bot i va intentar arrencar a córrer, però el pare os la va engrapar per un costat i la mare ossa per l'altre. Ara que la Rínxols d'Or es trobava impossibilitada a nivell de mobilitat, el pare os i la mare ossa s'hi van abocar amb ullals i urpes. Se la van cruspir en un tres i no res, i de la biòloga inconformista no en van quedar més que un Rínxol d'Or i un bloc de notes. Bebé se'ls mirava astorat. Quan van haver acabat, va preguntar: «Mamà, papà, què heu fet? Em pensava que eren vegetarians». Al pare os se li va escapar un rotet. «Ho som», va dir, «però estem oberts a noves experiències. La flexibilitat és un altre dels avantatges de la multiculturalitat».